Petit en surt aquest divendres al municipi de Piera per un incendi. Segons informaven a través de xarxes socials, tant l'alcalde del municipi com els serveis d'emergències i les ADFs, es va produir un incendi de vegetació als voltants de la zona esportiva. Els bombers de Piera, les ADFs de Piera, Vallbona d'Anoia i Masquefa van aturar aquest foc amb el suport dels Mossos d'Esquadra i la policia local del municipi. L'incendi es va originar davant de la piscina municipal. L'alcalde, Josep Llopart, recordava a Instagram que cal extremar les mesures, ja que portem més de 70 dies de sequera al territori.